En aquest món hi ha déus que creen la vida i les estrelles. Però, en canvi, també hi ha déus que destrueixen la vida i les estrelles. Creació i destrucció. Totes dues són necessàries per mantenir l'equilibri a l'univers. Ei! Vols lluitar amb mi? A veure qui guanya. Que ets burro o què? Què vols? Enfrontar-te amb un déu? Tu, amagat! Enfronta't amb mi! Què fareu? Destruireu la Terra? No, no pot ser! Per poder crear, primer s'ha de destruir! És el déu de la destrucció! Nosaltres lluitarem contra tu! És la fi del món! No, és la fi de la galàxia! Ola de Drac Z, la batalla dels déus! Us espero als cinemes!